Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre Glossari Català de Numismàtica amb totes les poblacions emissores, que és una altra de les publicacions de la nostra societat filial, la Societat Catalana d'Estudis Numismàtics. Em plau estar aquí presidint, encara que jo, ara li deia fa un moment el president, jo de monedes no hi entenc gens, fa un temps en tenia de segells, però també la filatèlia ja ha quedat endarrerida amb les meves afeccions i amb els meus coneixements, però em plau molt d'estar aquí per presentar aquest llibre, de fet, per donar la paraula als que el presentaran, a l'autor, a la prologuista, al secretari de la filial, perquè aquesta filial, que és una de les 28 societats filials que té l'Institut, és molt activa, vostès segurament ho coneixen bé perquè deuen ser numismàtics i coneixen les publicacions, i jo crec que si totes 28 fossin tan actives com la Societat Catalana de Numismàtica i alguna altra com la d'ideologia, que és la meva, doncs potser no podríem donar l'abast amb els pressupostos que tenim per acollir totes les seves activitats, però vaja, tot i així, em plau força. Li deia fa un moment també al president que de la mateixa manera que com a president de l'Institut a mi rebo els honors dedicats a l'Institut però també les crítiques, darrerament he rebut moltes crítiques a propòsit de la modificació de l'ortografia. De manera que quan em veuen, encara que jo sóc ecòleg, no sóc pas filòleg, no pertanyo a la secció filològica, sempre em diuen, ah, clar, sí, però tu ets el president, per tant, alguna cosa deus tenir a veure amb la filologia. Doncs no, no tinc res a veure i sóc un de tants usuaris de la llengua que he hagut d'acceptar, ja veurem fins a quin punt, els canvis amb la llengua catalana, com fa no pas massa, vaig haver d'acceptar els canvis en la llengua espanyola. Però tot i així, i per dir alguna cosa, deixi'm-me comentar que en fullejar el glossari, que haig de dir que és una obra magnífica, jo que no hi entenc, entenc que hi ha moltíssima feina aquí darrere i que ha de ser molt útil, doncs m'ha sorprès no tant que es faci servir per denominar la peça de dos rals Passeta amb C, sinó que a l'entrada Passeta amb dues S's es digui alguna cosa així, com no ho recordo exactament, denominació errònia, no sé què, tal i qual. Clar, quan has après que en català Passeta s'escriu amb dues S's i l'expert numismàtic et diu s'ha de dir amb una C, penses, bueno, aquí la filològica diu una cosa i l'expert, amb el camp que sigui, en diu una altra. No és l'únic cas, en el meu camp també hi ha algunes coses que li discuteixo a la filològica, però en aquest cas concret m'ha sorprès. Per tant, és l'única observació que puc fer una mica perquè trenca aquesta tradició, diguem-ne, de llengua de sempre, d'allò que has après, i perquè ja els he dit que només he pogut fer que admirar l'obra feta per part d'un llec que no hi entenc, però que entenc que hi ha molta feina aquí darrere i que serà molt útil. Res més, dono la paraula al senyor Xavier Sanahuja, que és secretari de la societat i que ens dirà alguna cosa. Moltes gràcies, senyor president. Bé, seré breu, solament donar unes poques informacions sobre el funcionament de la Societat Catalana d'Estudis Numismàtics. Els que heu vingut en aquesta presentació, recordar que coincidint amb aquest acte, a partir d'avui comencem a repartir el nostre anuari, que és l'acta numismàtica, que ja arriba al número 47, falten només 3 números per arribar al 50. En aquesta ocasió trobareu que compta com a introducció la presentació que el doctor Jesús Alturo va fer del llibre La moneda de la Cerdanya medieval i moderna l'any passat a la seu de l'Institut Italià de Cultura de Barcelona, i trobareu també les habituals seccions
de memòria, vària, món antic, medieval, modern i contemporani, medallística, tresors i troballes monetaris i recensions. Enguany hem recollit 27 articles de recerca escrits per 23 autors i en aquesta ocasió amb 3 idiomes, català, espanyol i italià. També us assabento que estem treballant en nous projectes, especialment a curt termini la recerca que ha fet Jaume Boada sobre la sèrie de medalles de proclamació dels Països Catalans, i a mitjà termini tenim altres projectes com el de Rossen Casanova amb l'obra medallística de Ramon Ferran, o una nova sèrie que vull engegar jo mateix, que és a propòsit de les fitxes, jetons i tota mena de vals catalans doncs del segle XIX i segle XX. A més llarg termini també tenim altres projectes, de mateix Jaume Boada, que està estudiant els ploms de Mallorca documentalment, i el volum UB de la col·lecció de la història monetària catalana referent a l'època musulmana i visigoda, doncs, que estan treballant Benages, Cruzafont i Moll. També us he de dir que, a part de les edicions pròpies, també ens preocupem de difondre altres publicacions alienes si són d'interès per la disciplina, i en aquest sentit estem estudiant algun cas, i sempre que el pressupost, que és finalment el que mana, ens ho permeti, doncs ho podríem tirar endavant en els propers anys. I ja per acabar, reiterar en nom de la Societat Catalana d'Estudis Numismàtics l'agraïment a tothom dels que vau signar adherint-vos i difonent les peticions de concessió de la Creu de Sant Jordi a Miquel de Cruzafont, i també aquells que van implicar altres entitats en el mateix sentit, no? Perquè us agraïm aquest esforç que al cap i a la fi ha resultat imprescindible per obtenir un merescut reconeixement que implica la concessió d'una Creu de Sant Jordi. És una de les màximes distincions que pot rebre una persona al nostre país, i més enllà del guardador personal, l'honor concedit representa també un reconeixement per a la nostra entitat i la nostra disciplina. Bé, per tant, doncs, gràcies a tots els que ens heu ajudat. I torno la paraula al president Joan Domènech Ros, de l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies. Té ara la paraula la senyora Immaculada Socies, que és professora de la Universitat de Barcelona i que del Departament d'Història de l'Art, i que ha fet el pròleg. Ella és directora del grup de recerca Tresors, Marxants, Col·leccions, el diàleg artístic entre Espanya i Amèrica, 1850-1950, i dirigeix alguns projectes de recerca com Art Hispànic fora d'Espanya, Exposicions Universals, Col·leccionisme i Diplomàcia, 1850-1950. És especialista en el gravat català del barroc i també del renaixement. Tens la paraula, quan vulguis. Sí, gràcies. Primerament voldria donar les gràcies a Miquel de Cruzafont i a tota l'assemblea aquí present per haver-me convidat a compartir aquest fet memorable, que és la presentació d'un llibre. Bueno, estic una mica commoguda, per dir-ho així, per la personalitat de Miquel de Cruzafont i per el seu immens currículum, perquè bueno, he llegit que té 19 llibres i després més de 350 articles. O sigui, això és, per tant, una cosa realment impressionant per un estudiós. Després, el segon aspecte que volia fer referència és, es poden preguntar què fa una persona com jo, que soc del món de la història de l'art, en aquesta assemblea i la meva relació amb el senyor de Cruzafont. Podria aportar com a diverses coses, una d'elles, que no és la primera, però vaig convidar ja fa 5 o 6 anys a Miquel de Cruzafont a venir a fer un seminari sobre moneda a la Universitat de Barcelona
perquè pensava que era molt interessant donar a conèixer aquestes fonts materials de la història als nostres estudiants. I bueno, pues, ho va fer magníficament i va despertar alguna passió entre els nostres estudiants. I després, el segon aspecte que voldria fer referència és la meva vinculació, entre cometes, amb el camp de la numismàtica. I aquesta relació es va donar en l'any 2000, o sigui, ja fa 17 anys, que em va interessar moltíssim la personalitat d'Antoni Agustí. Jo provinc de Tarragona i aleshores em va interessar la personalitat d'aquest bisbe extraordinari que va donar una forta empenta al Renaixement al nostre país. I aleshores, estudiant la seva personalitat, la seva col·lecció, vaig veure que tenia un catàleg important de llibres que havia editat, però un d'ells em va interessar, que va ser el Diàlogo de Medalles. I em va interessar per diverses raons. I una d'elles, que va ser la fonamental per mi, va ser que sóc un especialista en gravat i aleshores pues, la personalitat d'Antoni Agustí i després el fet de poder estudiar tota la qüestió de com s'havien gravat les coins, les monedes que apareixien en aquest llibre, pues, em va portar a estudiar-lo i em va portar pues, bastant de temps. No? I, bueno, i realment pues, va ser un estudi que per mi personalment pues, em va ser molt interessant perquè em va plantejar la problemàtica del segle XVI. O sigui, el llibre, com vostès saben, del Diàlogo de Medalles, s'ha dit a Tarragona el 1587. I hi ha com a diversos problemes, però un, i que se'l planteja l'Antoni Agustí, és qui li podia fer a Tarragona el gravat de les seves monedes. Doncs no li podia fer ningú, perquè en el nostre país en aquell moment no hi havia gravadors prou hàbils i prou destres per gravar aquestes magnífiques monedes. I les envia a Roma perquè un gravador doncs, les faci allà i a partir d'allà les pogués estampar en el seu llibre. Jo no em vull allargar més amb aquesta qüestió. Per sort, aquest article el vaig poder publicar al Journal Numismatics de New York i després també apareix a Astor, però que per mi diguéssim va ser un coneixement doncs, molt, molt interessant. Aleshores, he explicat aquestes dues coses, aquest seminari que vam fer a la Universitat de Barcelona i la meva vinculació en aquest llibre d'Antoni Agustí, que només hi ha 5 edicions, s'han conservat 5 edicions al planeta, pues, explicaria pues, la meva relació amb Miquel de Crusafont. Com tots vostès saben, el nom de glosari ve del llatí glosarium e indica un repertori de paraules poc comunes o obscures i que solen anar acompanyades d'una definició per facilitar el coneixement i ajudar els possibles lectors. I certament això és el que ha fet d'una manera magnífica Miquel de Crusafont en el glosari català de numismàtica. Vaig tenir l'honor de poder fer el pròleg d'aquest llibre i em va seduir, o sigui, aquesta és la paraula, perquè aquest llibre, des del meu punt de vista, constitueix una atractiva galàxia de coneixements on hi ha un ric lèxic numismàtic, que jo el conec poc, però el puc entendre, però en Crusafont fa una cosa que em va sorprendre molt gratament, que és el lligam d'aquestes peces numismàtiques amb les poblacions o centres que les havien emitit. I, per tant, esdevé una eina de consulta bàsica. L'altre aspecte que vaig trobar d'aquest glosari és que era una obra viva i vibrant i que calia destacar la voluntat de l'autor de contextualitzar històricament les diverses monedes, les quals constitueixen unes 650 entrades del seu llibre, i relacionar-les amb fonts primàries de primera mà. Aquí vull fer un incís perquè la història de l'art, la història de la numismàtica, es pot fer de moltes maneres. Es pot fer una història somiada de la història, o de la història de l'art, o de la numismàtica. Però en Miquel de Crusafont va a les fonts primàries, i aquí també és un punt de coincidència, perquè encara que sigui una tasca feixuga,
aporta molt de valor en els documents que podem elaborar. Un altre aspecte del llibre que em va cridar l'atenció és que fa una referència a les monedes, a monedes en el sentit que podem interpretar avui dia, o sigui, perquè avui dia distingim entre una moneda i una medalla, no? I llavors ell recull tota una sèrie de medalles que s'han emitit amb motiu d'una commemoració, etc, però també paper, monedes i pellofes. Jo pellofes no sabia el que volia dir. I aleshores vaig fer dos exercicis, un veure el que explicava ell, però després vaig veure que a Vilafranca del Penedès hi havia una col·lecció de petites pellofes i les vaig voler anar a veure per poder-les valorar de primera mà. Però tot això que dic no és tot, perquè el treball de Crusafont s'amplifica també amb noms d'artistes, de gravadors, mestres de seca, etc. I també inclou països i sobirans, a més de numismàtics, institucions, revistes, tresors, etc, etc, que constitueixen una rica panòplia i una rica aportació d'aquest llibre. Jo, com he dit abans, sóc historiadora de l'art i els historiadors de l'art ens basem sobretot en imatges, en objectes que intentem de fer-los parlar. Llavors, el llibre que avui presentem també està format per un conjunt de peces, d'imatges que al·luden a la seva comprensió i no solament a les monedes, sinó que també hi ha retrats de numismàtics, hi ha elements cartogràfics que donen valor en aquest llibre. Però, sens dubte, un aspecte particularment suggestiu de l'obra és el referent a centres urbans de l'antiga corona catalano-aragonesa i dels països catalans que van ser seques, les quals apareixen ordenades per ordre alfabètic i és un instrument, és una eina també de primer grau per l'estudi i per al coneixement. Però, a més, o sigui, sempre hi ha un a més en Crusafont, doncs hi ha un a més i aquest a més és que fa un interessant exercici etimològic explicant les arrels històriques i lexicogràfiques de les diverses poblacions i a la vegada restitueix el seu significat original i recupera la fisonomia dels noms. Jo no els citaré tots ni molt menys, però per exemple doncs la Cerdanya, que fa referència a la tribu ibèrica dels ceretans, o la del Berguedà, dels berguistans, etc. etc. Després també ja fa tot un estudi etimològic de tota una sèrie de centres que van ser seques, com Sant Joan de Vilatorrada, i llavors ens explica que es diu així perquè tenia torres, o Sant Pedor, que prové de Sant Pere d'Or, etc, etc. Aspectes, o sigui, que són interessants i per mi van ser molt atractius. En definitiva, aquest glosari entrecreua dues realitats complementàries, el lèxic numismàtic i els centres urbans. 650 entrades del lèxic que conviuen harmoniosament i necessàriament amb unes altres 3.000 que porten dades sobre les poblacions emissores, artistes i gravadors, mestres de seca, tresors i troballes monetàries. Un glosari molt ampli que abarca totes les èpoques històriques i que està dirigit als interessats, als connoisseurs, en aquesta especialitat i obra que es concreta en un altre volum, el 10è de la història monetària catalana, la qual està referida a les terres de països catalans i de la corona catalana aragonesa. Un volum de caràcter transversal que, sens dubte, ens serà d'una gran utilitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Donaré ara la paraula a l'autor del llibre. Abans, però, deixeu-me dir dues coses. Una a propòsit del nombre de llibres publicats. Aquest que heu vist deu ser un dels llibres més petits que ha fet en Miquel Crusafont. De manera que aquest nombre es pot multiplicar per un factor del nombre de pàgines, Déu-n'hi-do.
I jo no sé si tu hi estaràs d'acord, però jo diria que no ets un numismàtic, sinó que ets un historiador que utilitza les monedes, que coneixes molt bé, per tenir la visió de la història que cal, com indicadors, com altres poden utilitzar altres tipus d'eines. No? I en aquest sentit em permetràs també que faci una analogia amb el teu pare, que jo vaig conèixer molt bé, va ser professor meu. Ell era farmacèutic, però la seva afecció important era la paleontologia. I va ser un, penso que ho puc dir, un paleontòleg com segurament no n'hem tingut ni abans d'ell ni després d'ell, i utilitzava els ossos dels mamífers i altres organismes que trobava pel Vallès i altres llocs per construir una idea d'evolució que no està massa desencaminada de la que ara tenim. No? I en aquest sentit penso que canviant els ossos per les monedes i l'evolució per la història, en el fons fas una mica la feina que ell va fer i la feina tan adequada que ell va fer i la que fas tu en aquest sentit. No? Per tant, aquest seria el nexe d'unió que jo hi trobo amb un professor del que guardo un record immillorable. Res més, qui ha de parlar ara del llibre ets tu i per tant no vull treure més temps. Endavant. Il·lustríssima senyora Immaculada Socies, i moltes gràcies pel pròleg, moltes gràcies per la presentació i per les alabances que n'has fet. Il·lustríssim senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut, i gràcies per venir aquí a solemnitzar aquest acte. I només que com a comentari així, sobre el que m'acabes de dir del meu pare, que t'ho agraeixo molt, sàpigues que estic preparant la biografia del meu pare. I sàpigues també que quan vaig treure que el meu pare va tenir un disgust de mort quan vaig dir que no em volia dedicar a la paleontologia, però que quan l'any 82 vaig treure el meu primer llibre, ell va, encara era molt gran i encara va poder assistir a la presentació i em va dir, home, diu, això s'assembla amb la paleontologia. O sigui que ho has endevinat. Bé, avui celebrem tres coses, en realitat. D'una banda, un nou llibre de la nostra societat. Per altra banda, l'acte numismàtica, que és el seguiment d'una iniciativa que al seu dia va tenir amb Leandre Villaronga i que a partir d'un determinat moment va entroncar amb la nostra societat. I també celebrem la Creu de Sant Jordi que he obtingut, i encara que sigui una cosa personal dic que celebrem, bé, com han dit en Xavier Sanuja, és un guardó. Primera, que l'hem aconseguit gràcies a tot el vostre suport, vull dir, amb un numismàtic no és tan fàcil que ho coneguin doncs, com amb un esportista o doncs, amb un actor de teatre. No? Per tant, hi ha d'haver una mica de suport de gent perquè la cosa vagi endavant i tiri endavant. I per altra banda, perquè si tot, hem pogut fer tota aquesta feina, també ha sigut gràcies al suport de tots vosaltres. Per tant, jo penso que és un guardó que és personal i l'he tingut jo, però que és un guardó de tots els numismàtics, en definitiva, i és un guardó de la nostra societat. Si parlem un moment de publicacions, alguna dada ja s'ha dit, però en definitiva portem 47 anys traient anualment, menys quan no tenim diners, que hem de fer un número doble en dos anys, però generalment ho traiem a l'any. La societat nostra ha publicat 45 llibres, vol dir que amb els 38 anys de vida portem 80 volums editats, però mentre que en els primers 18 anys anàvem amb un ritme de 0,6 llibres l'any, o sigui, fèiem un llibre, l'acte i potser alguna vegada algun llibre, ara estem a un nivell 3 vegades més, ara traiem 1,7 llibres l'any, és a dir que hem augmentat moltíssim la nostra producció editorial. Nosaltres, com sabeu, som l'únic col·lectiu científic de l'especialitat
I això és un tret especial de la nostra societat, perquè doncs, de físics doncs, hi ha facultats senceres, de biòlegs també, i a part d'altres institucions que hi puguin haver, i d'economistes doncs, exactament igual, però de numismàtics doncs, només som nosaltres. I per tant a nosaltres ens ve a parar totes les coses que es van produint en el món de la numismàtica. Per altra banda, tenim la sort de tenir gent preparada, gent que té ganes de treballar, i per això, com a publicacions, tot i ser una societat relativament petita, tenim 200 socis, doncs som la que publica més llibres de l'Institut. Malauradament, i ara aprofito que tinc el president aquí per dir-ho, doncs l'Institut té la política de cafè per tothom i la mateixa mida. I per tant, encara que traiem més llibres que ningú, tenim els mateixos diners que els altres. Jo espero que algun dia es pugui arreglar això, perquè nosaltres estem realment preocupadíssims i fins ara ens hem anat salvant amb les ventes de llibres, però no sempre tindrem aquesta sort. Us he de dir, quan va sortir el Catàleg General de la Moneda Catalana, el gerent em va cridar i em va dir, escolta, a mi com pagareu això, no? I jo, amb una mica amb el cor encongit, li vaig dir, no preocupis, aquest llibre es vendrà, però magníficament. I mira, la vaig sense pagar. Es va vendre magníficament i en cap de dos mesos l'enorme forat que havíem creat el vam tapar. Jo no sé si aquesta vegada tindrem aquesta sort, però us asseguro que la necessitem. L'acte, com ja ha dit en Xavier Sanahuja, té 28 articles, tenim autors italians, un de francès, la resta països catalans, a la sort que tenim totes les terres dels països catalans, és a dir, hi ha 4 articles de valencians i 2 de mallorquins, a part de la gent del Principat, de la mateixa manera que en la nostra junta també hi tenim un representant valencià i un representant mallorquí, cosa que ens omple de goig. Entrant en el tema del glossari, ja veureu que és un llibre de 700 pàgines, jo vaig intentar que fos menys, però no ha pogut ser perquè el cobre és un tema, no el pots trencar, l'has d'acabar. Té 2.200 il·lustracions i unes 20 làmines senceres amb unes 3.600 entrades. A nosaltres ens hauria agradat fer un llibre de color, perquè, com veureu, hi ha molts bitllets de la Guerra Civil, per exemple, que amb el color s'haurien vist molt més bé, però tornant a plorar una mica, he de dir que no ho hem pogut fer perquè no ens arribaven els diners per fer un llibre amb color. Aquest llibre, us he de dir que entre el projecte que jo vaig fer amb el començament i el resultat final, hi ha una diferència absolutament radical, o sigui, no sembla de res, no? I la primera idea era fer simplement un glossari, i volia fer un glossari perquè era un tema que també ja el tenia treballat, és a dir, jo he fet la part de terminologia específica de numismàtica, tant de la Gran Enciclopèdia Catalana, la segona edició, com del Diccionari de l'Institut, com el Diccionari d'Història de Catalunya, com també he incorporat alguns glossaris, alguns llibres meus, com el de Barcelona i la Moneda Catalana, o bé doncs, el de la medallística. No? Per tant, hi havia un treball fet, i quan hi ha un treball fet, doncs, home, és il·lusionant de complementar-ho, completar-ho i treure una obra sencera. Ara bé, la primera idea meva era fer un glossari, és a dir, els noms comuns, no? O sigui, com molts diccionaris es coneixen, de numismàtica. I amb això, doncs, si ara tenim 3.600 entrades, hauria tingut 600, i hauria sortit un llibre doncs, com és l'acte numismàtica. No? El que passa que suposo que em va trair una mica el subconscient, jo havia treballat la moneda local, com sabeu, va ser la meva tesis doctoral, i això i va venir la tentació de dir, home, doncs si poséssim els pobles i cada poble que ha fet no, al llarg de la història, monedes, ponderals, monetaris, pellofes, efectivament de Vilafranca n'hi ha, una bona sèrie d'emissió de pellofes, i després medalles, i per què no, hi ha medalles de santuari ja posats a fer, no? És clar, i aquí és on em vaig embolicar la troca, perquè és clar, de pobles en tot l'àmbit dels països catalans que han fet algun signe monetari, doncs n'hi ha gairebé 2.000, no? I clar, vol dir que dels 600 entrades ja vam passar a 2.600 només amb aquest fet.
I després, una altra cosa que també em va embolicar va ser que en el llibre de les medalles jo havia fet un glossari d'artistes. I vaig pensar, home, aquest glossari d'artistes potser que l'aprofitem, ja que el tinc fet, i l'hi posem, no? Amb la qual cosa, ho vaig fer molt ràpidament, també havia d'unir els arxius, però un cop ho vaig haver fet vaig dir, molt bé, i els gravadors de monedes perquè no hi han de sortir aquí? I ja vinga més, oi? I després, home, doncs els mestres de la seca, que eren els responsables de les emissions i que a més moltes marques que hi ha en les monedes corresponen a heràldiques de mestres de seca, amb més raó o tanta raó com els artistes hi haurien de ser, no? I així em vaig anar embolicant fins que realment que vaig dir prou, perquè encara em volia embolicar una mica més, però vaig haver de parar, que arriba un moment que has dit prou, no? I així s'han sortit aquestes 3.600 entrades. He de dir, en primer lloc, que jo m'he centrat en l'àmbit català. Quan dic l'àmbit català, vol dir això, Corona Catalana Aragonesa, que és el nom que penso que hauríem de defensar, i Països Catalans en els casos en què no hi ha Corona Catalana Aragonesa, com en aquest precís moment. Per tant, no he volgut entrar en terrenys que de vegades es fiquen altres diccionaris, perquè primera, que no hi ha bases per poder-ho fer, i segona, que jo mateix tampoc tinc els coneixements per fer-ho, i per desgràcia, doncs, en diccionaris que de vegades ho fan, trobes unes equivocacions monumentals, així, de clar. Observareu que no he fet servir el terme guerra civil, aquesta és una altra diferència que potser notaràs quan t'ho miris, perquè considero que això de guerra civil és un nom que no fa la cosa. O sigui, guerra civil sembla que n'hi havia uns i uns altres, que un pensava blanc i l'altre pensava negre i es van barallar. Això no té res a veure amb la realitat històrica. La realitat històrica és un govern perfectament legítim, perfectament votat pel poble i que té a davant doncs, una colla de militars feixistes que fan tot el possible per destruir-lo i crear el seu propi estat. Per tant, jo n'he dit la guerra contra el feixisme. I he fet servir el terme feixisme, entre els molts que es podrien utilitzar pels poders d'aquest tipus absolut i inhumà, com és el feixisme o com va ser el nazisme, perquè feixisme és el nom que van utilitzar els republicans durant la Guerra Civil. Per tant, ja sé que estic nedant contracorrent, tothom n'ha dit fins ara Guerra Civil, tots els llibres parlen de la Guerra Civil, però jo engego amb un altre peu i amb l'esperança de que potser es comprengui que aquest nom és un nom que no fa la cosa. Com us he dit, aquest llibre conté moltes coses diferents, diguéssim, però podríem desglosar-ho en tres grans apartats. Un és el glossari. I el glossari, essencialment, són això, noms de les monedes, útils de la seca, vocabulari propi de la seca, que és la fàbrica de la moneda, maneres de fer la fabricació, com es controla aquesta fabricació, quins són els elements de les monedes, vull dir, tot això és el que constitueix l'essencial, és dir, els noms comuns, diguéssim, que és el que hauria pogut ser o potser hauria d'haver estat inicialment el llibre. Com us he dit, sempre en català, i sempre de l'àmbit català, però naturalment també hi ha hagut d'introduir algunes coses de lèxic general. Per exemple, hi ha alguns termes de la moneda romana o de la moneda grega que ja estan en tots els diccionaris en general i no podria pas obviar-los en un diccionari pel fet que fos català. Aquest glossari, com dic, sobre el voltant de les 600 poblacions. I llavors entrem en el segon gran grup, que és el més important de tots, que és el de les poblacions. Aquí hi han entrat, per una banda, territoris. O sigui, quan dic poblacions, vull dir municipis o vull dir pobles, però també he fet entrar tots els territoris, és a dir, els regnes, o sigui, parlo del regne de Sardenya, doncs quines monedes es van fer, per exemple, a Sardenya. Naturalment, jo no podia fer una descripció i un catàleg de totes aquestes monedes perquè havien fet 3 o 4 volums. Vull dir, el que jo dono és la llista de quines monedes es van fer amb les referències bibliogràfiques on es poden trobar aquestes monedes o medalles o el que sigui. No? Per tant,
és una cosa, en aquest sentit, restrictiva, no? Per cada població, volia fer una introducció històrica, però quan vaig fer números vaig veure que no podia ser, és a dir, si em posava a fer una introducció històrica posava 200 pàgines més per cada població. Llavors vaig fer comptes què passaria si posava una o dues frases, i llavors només eren 20 pàgines i vaig dir, home, aquí, fins aquí ho aguantaràs a l'edició. I em vaig dedicar a fer una frase o una frase i mitja d'entrada per situar una mica aquella població, per treure algun dels elements. De vegades hi ha elements històrics d'aquella població que són importants per les monedes i val la pena conèixer-los. I llavors, a continuació, ja entro, sempre seguint el mateix ordre, tot el que van fer. Començo amb les monedes, després els pesals, després bitllets que comprèn tant els bitllets de la Guerra Civil com tot el que són altres elements metàl·lics de la Guerra Civil. Si hi ha monedes de la Guerra Civil no l'he posat en monedes, sinó també en aquest apartat, que té més coherència. Després la moneda eclesiàstica o la pellofa, els gitons, és a dir, la moneda de tipus particular, o bueno, més que particular, associativa, però que no té un àmbit de circulació general, les medalles commemoratives i finalment, una cosa que no s'havia fet mai i que de fet no hi ha cap llibre que en parli d'una manera exhaustiva, les medalles de santuaris que tenen una ubicació concreta, no les medalles religioses de devoció, sinó les medalles doncs, de Núria o de Montserrat o el que sigui, del qual també faig una breu referència. Generalment aquestes medalles les he posat en el municipi on hi ha el santuari corresponent, però en algun cas, com que té molta importància, com Montserrat o Núria o Lluc, per exemple, doncs aquests els he fet una entrada específica. Després també he afegit tots els topònims històrics avui desapareguts, per exemple, de tallers monetaris ibèrics o romans, que això evidentment doncs, hi havia de ser, vull dir, si avui no... Hi ha alguns que ni tan sols sabem on era, no? Com Arquiturqui, per exemple, no? Però sabem que és un taller que està a la nostra zona i que va fer monedes, doncs evidentment també l'hi he posat. No? I en quant a territoris, també m'he extès tota una sèrie de territoris que van formar part de la Corona Catalana Aragonesa, però que són molt poc coneguts, encara que no tinguin moneda, perquè em penso que també és convenient de donar-los a conèixer. No? Per exemple, generalment, si tu parles algú de les illes Kerkens, dirà això què és. No? Doncs eren unes illes catalanes que estan davant de Tunis, per exemple. No? Doncs, bueno, potser és el moment doncs, de començar a donar-los a conèixer. O doncs, el comtat de Salona, que està a Grècia, o l'illa de Pantaleria, o l'illa de Castellroig, que és una petita illa que està tocant a la costa turca, i on al fons hi magnànim i tenia una base naval. Això són coses que en les històries generals generalment no se'n parla i per tant doncs, potser convé de donar-los a conèixer. Bé, no cal dir que en els territoris tot el que forma part de l'expansió occitana dels segles XI a XIII també hi són tots, són més o menys una trentena, és a dir, Carcassona, Montpeller, tots aquests territoris que van ser catalans i aquí a més hi ha monedes, no? Finalment hi ha alguna cosa que en dic uns temes complementaris. Aquests temes complementaris, que són unes 1.200 entrades més, he fet com dues línies, una el que en dic actors de la missió monetària o medallística, que són els sobirans, els artistes, els mestres, els fabricants, etc. Per tots ells he intentat treure'n alguna informació i quan he hagut d'il·lustrar un artista, per exemple, no ho he fet amb l'efígie o de l'artista, sinó amb una obra seva, que em sembla que és més indicatiu del treball d'aquella persona. I després hi ha el que en dic temes d'estudi, que en aquesta línia hi ha les institucions, les grans institucions numismàtiques, els numismàtics. En els numismàtics potser us estranyareu que grans numismàtics no hi siguin, però he de tornar a recordar que jo faig un diccionari referit a les terres catalanes. Per tant, doncs el Jean Laforic, doncs, que és un número 1, doncs, una numismàtica francesa, aquest senyor de numismàtica catalana no va fer res, per tant, sentint-ho molt, doncs no hi entra. No? I dintre dels numismàtics, i aquí em sabria greu que hi haguessin greus comparatius, però evidentment no podia posar jo tots els que han fet un article, per exemple, no? Si he hagut de recollir els que tenien una obra més o menys significativa, i especialment els que han editat algun llibre o han dirigit alguna revista, etc. Llavors, en els numismàtics sí que els he demanat l'efígie,
tothom va dir que sí menys un, un italià que no va voler que sortís la seva foto, els de Messi. N'hi ha molts d'antics que no he aconseguit imatges d'ells perquè no es troben en lloc. He estat buscant per tots els cantons, he escrit, per exemple, de francesos, en falten molts. He de dir que els francesos van fer un diccionari numismàtic i dels seus numismàtics en van treure 3 o 4 només, eh? És a dir, en tinc més jo en el meu de diccionari que els mateixos francesos, però van recollir els 4 de París, diguéssim, no? Sembla l'Henri Roland, que va fer una obra magnífica sobre Provença, aquest senyor no hi és en el seu diccionari, en el nostre sí. Bé, doncs d'aquesta gent, esclar, ja comences per no trobar informació fora, però a més tampoc trobes informació, m'imagino, d'una fotografia, doncs és completament impossible. Pel que fa a les il·lustracions, hem tingut alguns problemes perquè tampoc volíem que tingués l'aparença d'un llibre de bitllets, perquè hi ha tants bitllets de la guerra contra el feixisme que hauria significat un catàleg de bitllets. Llavors el que hem fet és donar una mica més de protagonisme a les monedes i a les medalles. Ja veureu que les monedes i les medalles generalment van ampliades, mentre els bitllets van una mica reduïts, no? Per donar una imatge més variada del que podria significar. Esclar, no es pot il·lustrar totes les monedes ni totes les medalles, perquè això seria tornar a fer el catàleg general sobre aquest llibre, però sí que he procurat recollir totes les mostres que pugui haver-hi o tots els testimonis que pugui haver-hi de tots els pobles possibles, que a més tenim la sort de tenir-los alfabèticament, tant si són de València, de Mallorca com de Catalunya, i per una vegada a la vida doncs podràs seguir tots els pobles una darrere l'altra sense jugar a províncies, diguéssim, no? O sigui, els tenim tots una darrere l'altra alfabèticament. Doncs de cada una d'aquestes poblacions, o de cada, com hem dit abans, de cada artista, o de cada tema d'encunyació, per exemple, que pogués interessar, i he posat una imatge. I de tant en tant he fet alguna intercalació de làmina sencera per recollir algunes peces notables, però també alguns temes que convenia mostrar d'una manera sistematitzada, per exemple, l'alfabet ibèric. L'alfabet ibèric, doncs, tenia una taula que la va fer Leandre Villaronga, i com he fet constar, doncs de tots els signes ibèrics i quina és la seva transcripció, és una cosa útil pels numismàtics. Els monogrames que n'hi ha a les monedes visigodes, sobretot, però també n'hi ha algunes de medievals, o també n'hi ha en els artistes i gravadors de medalles, que desgraciadament n'hi ha moltes que no sabem a qui corresponen. Hi ha molta gent que fa un monograma, una A, una F i una J, i qui és aquest senyor? Doncs ningú s'ha dedicat a identificar-los. Jo, els que he pogut identificar, doncs també els hi he posat. I algunes altres d'aquestes làmines fan referència a processos evolutius, per exemple, doncs, la unificació de la moneda de plata dels diferents regnes de la corona catalana aragonesa, que era un tema que mai abans ningú havia tractat, perquè tothom estudiava les monedes d'una manera provincial, els catalanes, les mallorquines, no, això tenia una unitat, havia de funcionar, els comerciants havien de fer els diners amb aquelles monedes i no podien anar a cada regne de la corona amb monedes diferents. I clar, hi ha una moneda essencial i general i comú, que és el florí d'or, i clar, amb el florí d'or es feien els grans negocis. Pensem que a Barcelona hi havia la taula de comprovació del florí. Sabeu que la moneda, per tant, era moneda i era valor alhora, és a dir, tant or, tant valia aquella peça, doncs hi havia uns pesos per verificar partides de moneda d'or, i n'hi havia des del mig florí fins a 1.000 florins. És a dir, que ja feien pesades de 1.000 florins en 1.000 florins. Vol dir que Déu-n'hi-do tot el que això en l'època podia significar un volum de negoci, no? Doncs aquest florí és el que nexa tot el comerç internacional. Les monedes de plata tenen tot un procés d'unificació i acaben tenint totes els mateixos paràmetres de fabricació, encara que cada una tingui un emblema diferent segons el regne que ha estat feta. Per tant, és un altre nexe de relació entre, també per aquest comerç ja mitjà. I finalment la moneda menuda, doncs, no es van preocupar d'unificar-la, perquè era la moneda d'anar a comprar el pa, i per tant tant li era que la siciliana i la catalana fos diferent o fos igual, no? Això, tot això, doncs, s'ha intentat plasmar d'alguna manera també, doncs, amb imatges, i en aquest cas, doncs, amb imatges grans, no?
Bé, jo per una banda vull agrair també a tots els que m'han ajudat, com és molt natural, una obra d'aquest tipus per una banda té molts antecedents, nosaltres doncs, des dels Salat i el Botet i Sisó i tots els que van treballar abans de nosaltres doncs, n'hem pogut poar doncs, molta informació. Pel que fa referència al lèxic, el primer lèxic que vaig treballar, que va ser el de la Gran Enciclopèdia Catalana de la segona edició, el vaig fer en col·laboració amb el Leandre Villaronga i amb l'Anna Balaguer, per tant, això també m'ha sigut una base. I finalment, pel que fa aquest llibre en concret, doncs he tingut moltes col·laboracions, com en Rossend Casanova, doncs, que em va revisar tota la part de glossari d'artistes, en Jaume Boada, que em va donar molta informació sobre Mallorca, els jetons, medalles i demés de Mallorca, en Pierre Melmou, que és un home que viu a Catalunya Nord, que no és en absolut català, però que entén molt bé el que és la nostra manera de pensar i la nostra, fins i tot ha engegat en la seva revista una secció que es diu Troballes Monetàries, i ho titula així en català igualment, per recollir les troballes del Rosselló, doncs també m'ha donat moltíssima informació sobre jetons, sobre medalles, etc. del Rosselló. En Xavier Sanuja em va estar revisant també el tema dels numismàtics, era una mica delicat saber on tallaves, quins hi posaves, quins no. En Manuel García Garrido em va revisar el tema de la moneda de l'edat antiga, sabeu que jo soc més aviat, bueno, més aviat, marcadament, vaja, jo he fet algun treball sobre món antic, però jo generalment em moc en medieval i modern, no? I ell em va revisar també la terminologia sobre això. El Jerome Benezet, que també és un numismàtic rossellonès, la Sabina Got, del Museu Puig de Perpinyà, que ens va enviar algunes imatges, i tots els que d'alguna forma m'han deixat o fotos seves o imatges que a mi em feien falta. Us he de dir que hi ha temes que són absents d'aquest llibre, eh? I ho lamento moltíssim, però almenys has de dir prou. I us en diré alguns. Per una banda, havia pensat d'afegir totes les llegendes llatines de les monedes i la seva significació. Sobre això hi ha alguns estudis, i hi ha qui s'ha entretingut fins i tot aquestes fortitudes d'Aus mea Dominus, doncs, a part de dir què significa, de quin salm o de quin tros de la Bíblia o de l'Evangeli està tret. Hi ha qui s'ha dedicat a fer això. O sigui que hauríem pogut donar tota aquesta informació i t'hauria estat bé. Una altra cosa que vaig dir prou va ser el de llibres. Hauria pogut fer també un glossari dels llibres més fonamentals. Com que hi ha una bibliografia que ocupa gairebé 20 pàgines, m'ha semblat que això no era absolutament imprescindible. De les marques i símbols he utilitzat els que identifiquen un taller monetari o identifiquen un mestre de seca, però n'hi ha molts altres, per exemple les monedes ibèriques, ja sabeu que hi ha sèries monetàries que tenen símbols com caduceu, una prova de nau, etc., que no se sap la significació, no els he recollit. Hi ha un tema que volia cridar un moment l'atenció, que és els termes econòmics i fiscals. N'he introduït bastants. Però si feia una cosa una mica exhaustiva, m'anava a 200 entrades més i vaig veure que això ja no m'ho podia permetre. Però estic convençut que la història monetària i, per tant, la història econòmica antiga, finalment ho haurem d'acabar fent els numismàtics. Si no la fem nosaltres, no la farà ningú. És a dir, quan veus els economistes que fan història econòmica i moltes vegades es posen a parlar de devaluacions i d'inflacions, quan són monedes valor que no poden tenir devaluacions, no pots devaluar un valor. 5 grams d'or són 5 grams d'or i valen el que valen, no els pots devaluar. Ara un tros de paper, un bitllet d'avui sí que el pots devaluar. Per tant, el concepte de devaluació per la moneda valor no té sentit i el concepte d'inflació doncs, tampoc. O sigui, no, la inflació no existeix, l'únic hi pot haver-hi, doncs és el que va passar quan es va descobrir Amèrica i va aterrant aquí tonelades d'or i de plata, que va passar que l'or i la plata, d'acord amb l'oferta i la demanda, van baixar de valor respecte als productes i per tant les monedes van créixer. Això és el que podria semblar-se una mica amb el que és una inflació, però inflació amb moneda de valor no es pot produir. I qui diu, és clar, si comencem així, doncs quines interpretacions es poden fer? Per altra banda, història econòmica antiga, si no saps l'evolució de la moneda, pot ser una sèrie de preus?
O sigui, ja imagineu que el patró que es fa servir és el croat i a partir de determinat moment es decideix que es fa una moneda de plata de la meitat del seu valor, que això no és una devaluació, es treu una unitat diferent, i a partir d'aquest moment treballen amb mitjos croats, per dir alguna cosa, que passarà automàticament, que doblaran els preus. Llavors, els economistes, què ha passat aquí? Quina catàstrofe? Ha passat absolutament res. Ha passat absolutament res. La relació entre productes i metalls és exactament la mateixa. Doncs si no saps això i estàs fent una sèrie de preus, l'únic que acabaràs dient només que són disbarats. Per tant, jo crec que una part del futur de la numismàtica va per aquí. Nosaltres ja hem passat una mica del que en dèiem numismàtica al que en diem història de la moneda. És a dir, hem entrat amb la dinàmica de la moneda, amb la circulació, hem entrat en uns altres temes, però jo penso que haurem d'entrar en història monetària, en tots els ets i uts, i arribar a interpretació històrica, que definitiva, com bé deies, i t'agraeixo molt que ho hagis captat, és el que intentem fer des d'aquí, és a dir, intentem fer història a partir d'un determinat element característic, que és la numismàtica. Ja sé que els historiadors en general ens tenen bastant menyspreats, això els especialistes, amb una gent que ens estiguem allà amb una lupa comptant els pèls de la barba del rei, no? I costarà molt de treure això, aquesta mena de cliché, no? Nosaltres fem altres coses, ja ho he explicat moltes vegades, però la Guerra dels Segadors, per exemple, doncs sempre es havia dit que la República Catalana doncs va durar una setmana. Clar, llavors jo quan vaig fer el meu llibre, jo crec que tota la política monetària, tota la política fiscal la va portar a la Generalitat durant els 12 anys de la guerra, doncs te n'adones que allò és una república que està funcionant com a república i que el nom del rei és una pura entelèquia, no? Doncs jo penso que és una conclusió històrica important. Doncs això és el que nosaltres intentem i mirem de fer, i si no ens fan cas, doncs un o altre ens en farà. Com deia el Bonassí, doncs els treballs d'en Botet i Cisó, precisament si dava en Botet i Cisó, o bé doncs el Montsalvatge, el que va fer tot un recull documental brutal de la zona de Besalú i de Girona, diu, què faríem sense aquesta gent, no? I com diu en Bonassí, doncs per desgràcia aquesta gent doncs no se'ls té en compte i llavors es diuen disbarats, però disbarats d'alçada, és a dir, generalment en el tema de la moneda els historiadors de síntesi no hi entren, però desgraciadament quan hi entren diuen coses molt gruixudes. I bé, el bonic seria que hi hagués col·laboració, que sapiguessin doncs, quan tenen un tema de moneda buscar els especialistes i que les coses anessin així. De moment no ho són, però no perdem l'esperança que Déu un dia ho sigui. Jo m'he donat compte que per conèixer un numismàtic important es tarden uns 100 anys, més o menys. Vull dir, ara el Botet i Cisó ja més o menys, que van morir l'any 1909, més o menys ja el coneix tothom. Vull dir que el 2117, potser d'aquest llibre algú en parlarà, del món de la moneda. Perdoneu la broma, però és que és una realitat com un temple i fa tristesa i fa pena, però és així. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Jo espero que aquest llibre us sigui útil i, com sabeu, doncs, aquí estem, a part d'aquest parèntesis que ara faré per fer la biografia del meu pare, doncs a la que acabi això tornaré altra vegada i aviam si podem tirar endavant, no se sap mai, quan ja es tenen 74 anys ja no se sap si es podrà acabar, el llibre dels àrabs i visigots, que seria la segona part de la col·lecció del número 1 de la col·lecció de la Història Monetària Catalana, i en el qual intentarem, que no sé si ens en sortirem, de discriminar quines són les emissions visigodes de Barcelona i de Narbona, si podem identificar les de Barcelona. És un repte difícil, però ho intentarem. Moltes gràcies a tots. Gràcies, em penso que s'ha dit tot. Estic molt content que el llibre s'hagi publicat. Espero que tingui una bona acceptació i que ja sigui la biografia del teu pare, ja sigui el proper llibre, que no deixis de treballar tal com ho sé fins ara i els resultats, com vostès podran comprovar, si compren o consulten el llibre, són excel·lents.
Moltes gràcies a tots per ser aquí, moltes gràcies per aquesta feina, moltes gràcies també per ser a la taula. Bona nit.